Benvinguts, benvenidos. Os recuerdo cómo va a funcionar esta mesa. Voy a hacer esta primera presentación en castellano, ya que puede haber alguien que no entienda el catalán. Y cada uno se siente libre de hacer la presentación en catalán o en castellano. Yo voy a usar también indistintamente las dos lenguas, pero en este primer momento me voy a dirigir a vosotros en castellano. Tenemos que ser estrictos en los tiempos, es decir, nos han dado 4 minutos la organización para concentrar los mensajes y evitar irnos por las ramas. Entonces, también había un guión de un poquito hablar de metodología, objetivos, después principales hallazgos y conclusiones. Cuando uno en un trabajo hace 25 hallazgos, ya es muy sospechoso porque es difícil hacer 25 hallazgos. Entonces, si te ha pasado eso, que tienes 25, pues por favor selecciona 2 o 3 y los otros ya está. No, no, nos creemos que los has hecho, ¿vale? Lo digo para concentrar los mensajes y que tengamos tiempo después, como decía Cristina, para tener un espacio de debate y un poco de confrontación de ideas, también con el público y de otros panelistas que pueden todavía sobrevivir a estas horas de la tarde del Congreso que llevamos desde las 9 de la mañana, como bien sabéis. Bien, pues, como os he dicho antes, como os he dicho abans, comenzarem amb l'ordre establert, i l'ordre establert marcava la primera comunicació que, com he dit, no es farà, i la segona, que serà la primera, correspon a Pere Freixa, de la Universitat Pompeu Fabra, sota el títol Viure dins de la notícia, Covid-19 i fotografia de premsa a Catalunya. Té la paraula Pere Freixa, endavant. Moltes gràcies, Sergi. En primer lloc, i abans de començar, agrair-vos al Congrés, agrair els congressos. Ara ens estem desconfinant, però això s'ha organitzat en ple confinament. Per tant, gràcies per haver cregut en què es podia fer i haver-lo mantingut i haver-lo portat també i des del matí que hi estem i crec que està funcionant tot molt bé. També, doncs, per tant, felicitats per l'èxit de convocatòria i de resultats. Com que tenim 4 minuts, anirem rapidet. Si us sembla, comparteixo pantalla i així doncs, podem començar a explicar aquesta recerca que hem portat a terme, que hem titulat Viure dins de la notícia, Covid-19 i fotografia de premsa a Catalunya. Viure dins de la notícia és una frase extreta de la entrevista que vam fer al fotògraf Àlex García de La Vanguardia, quan li preguntàvem com havia estat aquesta cobertura de la Covid, i ell va dir, poques vegades els fotògrafs tenim la sensació de viure dins de la notícia i tenir, no, que estem explicant allò que també estem nosaltres vivint dia a dia en les nostres existències individualment i també professionalment. Aquesta presentació, el que hem fet en aquest projecte ha estat analitzar el primer confinament des de que el 13 de març el president Pedro Sánchez, el president espanyol, anuncia que s'entrarà, no, en confinament i que, per tant, hi haurà tancament del confinament domiciliari de les persones fins el 28 d'abril, que és quan s'anuncia que els nanos poden començar a sortir, que es comença el que es va conèixer com desescalada o el principi de la nova realitat, i que ens ha semblat que amb aquest mes i mig dibuixava un període prou bo de temps com per poder analitzar com la fotografia havia tractat a Catalunya la pandèmia. En un inici, la nostra intenció era analitzar les publicacions, sobretot de Vanguardia, Ara, Periódico.avui, i després de les primers anàlisis, finalment, el Punt Avui l'hem deixat fora de l'anàlisi i ens hem centrat en Vanguardia, Ara i Periódico, perquè d'alguna manera els tres diaris van mantenir una línia editorial clara o molt clara, mentre que el Punt Avui, durant la pandèmia, ha publicat moltíssima infografia, moltíssima imatge d'arxiu i, per tant, en les seves portades i, per tant, permetia o creiem que donava uns possibles resultats que no explicaven tan bé el relat diari de la pandèmia. Ens hem centrat en les fotografies interiors, però finalment donant molt més pes a les portades pel seu paper de decisions
acumulades. La portada suposa el treball del fotògraf, més de direcció de fotografia, més tancament, més directors de diari. Per tant, és una imatge que conté un grau d'ideologia molt més gran o de decisió per publicació molt més gran i, per tant, em semblava que era important. I també a nivell metodològic s'han completat l'estudi amb entrevistes a fotògrafs i a directors de comunicació d'hospitals. Bé, el primer objectiu de la investigació era comprovar si aquesta vegada havia passat el que nosaltres hem investigat en situacions de crisi anteriors, que és l'activació de trops visuals quan es donen situacions d'emergència, en cas de terratrèmols, inundacions, tsunamis, atemptats, etc. En els primers moments, quan es declaren les catàstrofes, una de les formes que compensem o defensem que el periodisme ha tingut per encarar-se aquestes situacions i construir-ne relats ha estat activar una sèrie de trops visuals, de marcs d'interpretació, que faciliten molt el poder començar a generar discursos quan encara s'està moltes vegades en situació de xoc, quan encara no saps massa bé què ha passat, ni com és, ni de quina manera podràs llegir tot allò que tens davant perquè et sobrepassa. Els trops t'ajuden a localitzar. Nosaltres hem detectat històricament, des de 1906, el terratrèmol de San Francisco, aquests 6 trops històrics. Els efectes de la catàstrofe, molt dominant i molt present en la majoria de situacions de crisi. La presència dels líders, del lideratge dels sectors que s'ofereixen per resoldre el conflicte. La imatge de les víctimes, molt criticada, molt debatuda durant aquesta crisi. Els herois anònims, l'aparició de personatges que sense voler-ho es converteixen en herois anònims, la imatge de la solidaritat, molt buscada pels mitjans de comunicació, i la imatge de la restitució, que moltes vegades es publica un cop finalitzada la situació de crisi. En aquest cas, però, com que la desescalada anunciava la restitució, hem pogut veure imatges de restitució quan encara el conflicte ha estat en marxa i, per tant, l'hem pogut incloure. L'anàlisi de l'ús dels trops ens ha permès comprovar o que ens ha permès veure o descobrir les mutacions importants que ha estat tenint durant aquestes últimes dècades el fotoperiodisme a Catalunya, i hem pogut fer una fotografia, no? un mapeig de l'escenari actual en què apareixen, no? De quina manera els fotògrafs, mitjans de comunicació, agències de notícia i gabinets de comunicació estan decidint la imatge dels esdeveniments que ens ocupen. Doncs de forma ràpida, una sèrie de comparatives dels diferents trops i com els mitjans les han fet servir de formes bastant mimètiques. Els efectes, aquesta vegada no hi ha una ciutat en runa, no hi ha cascais pel terra que ens demostrin, no, la vastitud de la tragèdia, però la majoria de mitjans han trobat que la buidor era una de les maneres més recurrents d'explicar l'efecte de la pandèmia. Les Rambles buides ha servit abans de Sant Jordi, durant el Sant Jordi, i tots els mitjans l'han ficat. El diari Ara té aquest passeig de Gràcia buit amb aquesta dimensió social de col·locar un personatge sense sostre com a motiu de l'imatge. És una visió social que ha tingut l'Ara i que ha estat poc freqüent, i per això l'hem recomanat. El lideratge i els seus sectors, aquestes coreografies dels estaments que l'Estat posa en marxa per demostrar que, tot i la crisi, hi ha control sobre l'escenari, hi ha control sobre el territori, sobre la població i sobre els esdeveniments. La imatge del lideratge poden ser els cossos de seguretat, però són també els líders polítics apropant-se als llocs dels fets, o són, no, són les autoritats en general. Tots, com podeu veure, és mimètic l'ús d'aquest tipus de trop. És un trop que és molt curiós perquè ha tingut moltíssima força els primers 10-15 dies i després ha desaparegut. És a dir, quan no se sap com evolucionarà la crisi, aquest trop és molt, molt, molt actiu. Quan la crisi comença a tenir altres lectures més secundàries, aquest trop tendeix a desaparèixer. El trop de les víctimes, aquesta vegada molt focalitzat amb l'imatge dels morts representada pels taüts plens essencialment del dipòsit de Collserola, que s'ha convertit en escenari de tots els diaris. Els herois anònims molt clarament focalitzats cap al personal sanitari.
A la partir de la tercera, quarta, quinta setmana de confinament, l'heroi anònim ha passat a ser també altres serveis essencials, els conductors d'ambulàncies, serveis de neteja, xarxes socials de personal generant mascaretes, etc. Però els mitjans de comunicació molt ràpidament van ajudar a crear aquesta imatge de que els grans herois anònims eren el personal sanitari i es van dedicar a retransmetre-la. La solidaritat, en aquest cas amb dues fotografies de l'Ara en repartiments de menjar a domicili a Badalona, i La Vanguardia amb un programa de preparació de menjar també per persones necessitades. És una campanya que va fer La Vanguardia amb restaurants, amb tot un conjunt de restaurants que es van dedicar, doncs, això, a fer aquest servei social. I hem pogut veure la imatge de la restitució, en aquest cas la reocupació del carrer 8 per part de la població, amb tots els també debats al voltant de si la gent es va desconfinar bé o malament, massa ràpid, massa lent, etc etc. Per tant, d'alguna manera, constatem la presència molt, molt marcada d'aquests trops. Constatem també que al ser una pandèmia que ha durat moltíssim en el temps, que no ha tingut una localització específica i que ha afectat mundialment, els trops s'han adaptat molt a la situació i per tant, hi ha hagut un esforç de composició, de buscar motius entre els fotògrafs per buscar la millor manera d'activar aquests trops. I la segona part que us comentava, no sé si la taula es veurà molt bé, és aquest gràfic en el que hem intentat reproduir les cobertures fotogràfiques o reportatges realitzats a les UCIs dels hospitals. Veig ara que el color verd i el blau s'ajunten una mica, però si us hi fixeu, des de que s'anuncia la pandèmia, hi ha una primera cobertura fotogràfica a la UCI de l'Hospital Clínic que la fa el propi Hospital Clínic. L'Hospital Clínic fa una, dues, tres, quatre cobertures al seu hospital que emet a tots els mitjans de forma gratuïta. Fins al dia 27 no hi torna a haver una cobertura d'un mitjà a una UCI, el cas de l'Anna Sorinyac, que distribueix després Associated Press. France Press entra a Vall d'Hebron l'1 d'abril, l'Agència Catalana a Bellvitge, etc. Sí, fins al mes d'abril no hi ha entrades a hospitals i fins al 9 d'abril no hi ha un fotògraf d'un mitjà de comunicació entrant a una UCI d'un hospital. Després, el dia 19, hi haurà l'Ara, després vindrà el periòdico, però d'alguna manera en surt un dibuix bastant, bastant revolucionari si ens situem a 30 anys enrere, per exemple, on la cobertura mediàtica de l'esdeveniment l'està donant essencialment, en primer lloc, la comunicació dels propis centres, la comunicació institucional, en segon lloc, les grans agències de comunicació i en tercer lloc, en quant a temporalitat, els fotògrafs dels mitjans de comunicació que havien estat històricament els dominants. Per tant, per concloure, que em sembla Pere, que ja estic sí, a temps... Si us plau, estic. Estem bastant per sobre del temps. Un minut per explicar aquestes coses. Vale. Doncs només això, l'adaptació a la Covid, la constatació de que els trops són molt útils per explicar la realitat, però provoquen una situació informativa una mica crítica, que hi ha tota una dimensió documental de debat que alguns dels fotògrafs avançaven que no s'ha pogut donar durant la notícia, i també aquesta transformació del periodisme amb el paper cada cop més rellevant de les agències i els gabinets de comunicació. I moltes gràcies i perdoneu pels 2 minuts més que m'he menjat. Gràcies, Pere, per aquesta comunicació. Tindrem temps després en el debat. Si algú té preguntes, ho agrupem tot al final del debat per donar prioritat a que puguem fer totes les presentacions en primer lloc. Per tant, ara passem a la següent comunicació que ens la presenta Omar El Hamoud, també de la Universitat Pompeu Fabra, tot el títol La construcció discursiva de la pandèmia, coronavirus a Espanya, i li demano especialment que s'ajusti el temps, si us plau, gràcies. Hola, ¿va bien? ¿Sí me escucha bien? Perfecto. Bueno, pues nada, en principio, gracias a todos los presentes, los organizadores de este congreso, que diría yo que es necesario en este tiempo que corre, ¿no? Gracias a la Sociedad Catalana de Comunicación.
Evidentemente, para una presentación breve de lo que realmente hago y la trayectoria mía, soy investigador y doctor en ciencias del lenguaje por la Universidad de Pompeu Fabra. Tuve la enorme suerte de tener a Van Dyck, el teórico y escritor, como director de mi tesis, que versaba sobre el discurso terrorista en la zona del Magreb. Y actualmente formo parte de varios grupos de investigación aquí en España y en Marruecos, ¿no? Al mismo tiempo, gestiono un blog personal donde publico trabajos y artículos sobre varios tipos de discursos y temáticas afín, ¿no? Que luego pondré un enlace para que podáis consultar, ¿no? Y desde luego participar, ¿no? Bueno, la temática, como ha dicho Sergi, es la construcción discursiva de la pandemia coronavirus España. Solamente para notar que es un trabajo que pertenece a un estudio exhaustivo, todavía no concluido, bajo también la tutela del profesor Van Dyck, ¿no? Paso directamente a los objetivos, que serían saber cómo se ha construido todo el discurso sobre la pandemia coronavirus en España, ¿no? Y cómo este discurso influye en la sociedad, ¿no? La metodología no puede ser otra que la del análisis crítico del discurso, y el enfoque aplicado es el sociocognitivo, lo que viene a decir que, así como de manera muy resumida, entre la sociedad y el discurso interviene la cognición, ¿no? El corpus de trabajo lo hemos dividido en dos partes, hay varios más, pero como no está todavía concluido, he visto oportuno incluir solamente dos. Entonces, son discursos de la OMS, la Organización Mundial de la Salud, reproducidos en los medios de comunicación españoles, y luego los propios discursos de los medios de comunicación de mayor tirada aquí en España, entre ellos El País, el ABC, El Mundo y La Vanguardia, ¿no? Y bueno, y como debo respetar el tiempo estimado, pues para la intervención he preparado como un texto ajustado que espero que no supere dicho tiempo, ¿no? Desde siempre las pandemias han supuesto un gran lastre, como todos sabemos, para la salud del ser humano y su supervivencia. Pero bien, es verdad, la gravedad de cada una pandemia varía, ¿no? En medida de la capacidad del virus en mutarse y transmitirse, ¿no? Y por consiguiente en matar a la gente, ¿no? Ahora bien, en cuanto a nuestro trabajo, en medio de todo esto aparece en primera instancia la autoridad sanitaria competente para informar a la gente de todos los detalles de esta enfermedad e indicar medidas a tomar. Nos referimos ahora mismo a la OMS, ¿no? Y sobre ella cae la labor de gestionar y solventar esta crisis, ¿no? Y dicho protagonismo se ha visto en aumento gracias a su presencia en los medios de comunicación. Por lo tanto, el discurso tiene una importancia imprescindible, ¿no? Un discurso, claro, y emitiendo unas declaraciones y mensajes dirigidos a la comunidad sanitaria y a los gobiernos y a la población en general, ¿no? Y con la presente pandemia del coronavirus hemos visto como el espacio comunicativo dedicado al tema ha ido en aumento, ya que se podría seguir de muy cerca la evolución de la enfermedad, tanto en noticias como en programas televisivos, debates, tertulias, entrevistas y entre otros, ¿no? No obstante, hemos visto que las primeras informaciones sobre el coronavirus han empezado a llegar en formato noticias de Oriente Lejano, ¿no? Lo que sería China, ¿no? Noticias que al inicio provocaban risas y varios memes en las redes sociales, ¿no? Pero con el paso del tiempo, la noticia acotó distancias y ya empezó a llegarnos de Italia, ¿no? Entonces la preocupación aumentó, entonces se le empezó a dar más espacio y el discurso en sí cambió de una manera tajante, ¿no? Y en ese momento empezaron a dedicarle mucho más espacio, empezaron a presentar programas y emitieron un discurso político bien elaborado, cuyo contenido se basaba sobre una amplia base conceptual de carácter. Al principio era de carácter general, porque todo el mundo no sabía a lo que se enfrentaba, ¿no? Pero partiendo siempre de la misma representación mental, que es el miedo. Hay un miedo y tenemos que gestionarlo, ¿no?
Y entre estos términos que formaban parte de esta base conceptual, citamos a modo de ejemplo como riesgo, contagio, virus, muertes, ¿no? Fíjense que todos estos términos infunden realmente miedo, ¿no? Comparten una base sólida que es el miedo y le dan una representación determinada, ¿no? En nuestro estudio hay como tres tipos de discursos, una separación todavía no está concluida, pero más o menos hemos llegado a esta principal conclusión. Discursos de la OMS, que sus comunicaciones, mensajes y todo el discurso emitido desde la OMS tenían por objetivo la persuasión de su audiencia para convencerla de lo útil tomar una u otra medida, ¿no? Es decir, el discurso se focalizaba más en la idea de lo útil y necesario para combatir y poner freno al virus, ¿no? Su plan de actuación es fruto de también de otras anteriores intervenciones en anteriores crisis sanitarias, ¿no? Como puede ser la gripe aviar, ¿no? Y aquí se destaca con tenacidad el poder y la autoridad del que dispone este tipo de organizaciones. Situaciones de crisis como estas fomentan más ese poder el comunicativo y sobre todo prevalece la autoridad moral cuya labor nos remite a una institución especializada. Ya estamos hablando de una institución especializada que va a lanzar un discurso y lanza un discurso especializado, ¿no? Omar, perdona que te corte, pero te queda un minuto porque ya llevas seis. O sea que, por sí, favor. Vale, sí, voy más rápido. Luego está la conclusión. Sí, totalmente. Luego está el discurso institucional y luego está también el discurso, la pandemia como construcción narrativa, ¿no? Nos referimos a historias y narraciones de personas que han estado contagiadas, han estado en hospitales y etcétera, ¿no? Y como conclusiones de todo esto, cambia el discurso y transforma la sociedad y la configura de nuevo, integrando nuevos hábitos, naturalizando conductas por miedo, de fórmulas de sobra conocida, como hablamos del miedo, de la culpa, del castigo, de la ley, de la seguridad social, entre otros. Así que es habitual encontrar frases que insisten en guardar distancia social, hacer el test, y todos estos elementos se están convirtiendo en hábitos, ¿no? Pero también se imponen multas, se desmantelan fiestas privadas, se limitan los aforos y se reducen las reuniones. Fíjense, en cuanto a esto, al principio se limitaban solamente reuniones, digamos, sociales, más adelante reuniones familiares. Entonces, en definitiva, la sociedad actual está experimentando una profunda transformación a todos los niveles, social, cultural, político, sanitario, psicológico, etc. Pero todo esto motivado y protagonizado a través de un discurso sanitario y político. Y ahí donde insistimos siempre que el discurso es el que hace la sociedad a la vez que la sociedad hace el discurso. Y con eso termino. Muchísimas gracias. Muchas gracias a ti, Omar, por la presentación. Tiene la palabra Diego Calatayud, de la Universitat Pompeu Fabra. Endavant. Sí, moltes gràcies. I moltes gràcies als organitzadors del Congrés i als companys de taula virtual. Es veu bé la pantalla, no? Perfecte. Bé, vaig a presentar una recerca que he fet, que és sobre les condicions de treball dels corresponsals estrangers durant la cobertura de la crisi del coronavirus a la Xina. Em centraré en els corresponsals de dos diaris espanyols, El País i ABC. I he de dir que és una continuació d'una recerca que estic fent per a la meva tesi, que ja vaig presentar una part l'any passat i l'any anterior. El treball d'enguany està molt vinculat al de l'any passat, perquè l'any passat era una anàlisi del discurs sobre la cobertura i enguany em centraré en les condicions de treball dels corresponsals. Objectius de la recerca, fonamentalment, és descriure la forma com els corresponsals van encarar la cobertura, identificar les principals dificultats que es van trobar i comparar les condicions de treball amb el contingut de la cobertura. La metodologia era fonamentalment qualitativa, a partir d'entrevistes semiestructurades, a partir d'un qüestionari model. Vaig fer dues entrevistes, bueno, vaig fer més, però el que vull presentar avui és a partir de dues entrevistes amb Macarena Vidalí del País i Pablo Díez de ABC.
Pel que fa a les troballes, hi ha una sèrie d'aspectes que volia destacar. En primer lloc, l'aproximació a la cobertura, no? Recordem que el coronavirus va passar als humans a finals de l'any 2019, es va començar a estendre a partir d'ahir, i els corresponsals dels diaris espanyols es va agafar de vacances. Després, quan van acabar les vacances, es van reincorporar al treball, però van anar a cobrir les eleccions de Taiwan i no es van incorporar a la cobertura del coronavirus fins a mitjan, la segona meitat de gener de l'any passat. Per tant, això ens mostra que en aquell moment hi havia altres temes que es consideraven més importants. I, de fet, ells a les entrevistes van explicar que no es van adonar de la importància que tenia la crisi fins al confinament de Wuhan, que va ser el 23 de gener de l'any passat. A la Xina, la crisi sanitària va tindre una característica molt particular i és que va estar concentrada sobretot en una ciutat, Wuhan. Per tant, per als corresponsals i als seus mitjans se'ls plantejava un dilema, no? Si anar a Wuhan o no. Els corresponsals entrevistats van adoptar estratègies diferents. El País sí que va enviar un corresponsal, encara que no la corresponsal que jo vaig entrevistar, i l'ABC, en canvi, va arribar tard. Quan va voler anar el corresponsal ja era massa tard perquè la ciutat estava confinada, era un confinament molt estricte i no es podia entrar de cap forma. I també, respecte a la forma com els corresponsals van plantejar la cobertura en si, van adoptar estratègies diferents. El corresponsal de l'ABC va adoptar una actitud més proactiva. Ell va explicar a l'entrevista que explícitament va buscar alarmar a la seva població, als seus lectors sobre els perills del coronavirus. Després crec que hi ha una presentació sobre el discurs de la por i coronavirus, una dada important. I en canvi, la corresponsal del País va adoptar una actitud més reactiva, més d'esperar a veure com es desenvolupaven els esdeveniments i actuar en conseqüència. I finalment, pel que fa a les dificultats que es van trobar els corresponsals, en van destacar fonamentalment dos. La manca de transparència del govern xinès i la impossibilitat d'accedir a Wuhan. També van parlar d'altres dificultats, com la censura dels mitjans, la dificultat de trobar a gent per entrevistar, o fins i tot la pròpia incertesa i estrès que generava la situació que s'estava vivint, no? El que es comentava abans de viure dins de la notícia. Bé, passaré ja a les conclusions. Crec que és interessant comparar les condicions de treball dels corresponsals amb el contingut de la cobertura. Jo l'any passat, l'anàlisi que vaig fer, vaig trobar que la cobertura que van fer els corresponsals sobre el coronavirus a la Xina estava molt centrada en la resposta del govern xinès i no tant en la malaltia o en la situació sanitària que vivia el país. I això, per tant, feia que el principal actor social en què ells es fixaven eren les autoritats i no tant els pacients del coronavirus, per exemple, o els sanitaris, que estaven en un paper molt secundari. De fet, els pacients, la majoria d'articles eren simplement una estadística. I crec que les condicions de treball expliquen un poc el perquè d'aquesta cobertura, no? La història darrere la història. I és que ells es van trobar dificultats de tipus logístic, perquè no podien accedir al principal lloc de la notícia, de tipus polític també, per la censura del govern xinès i la manca de transparència, de tipus professional, perquè no van ser capaços de trobar persones que els explicaren la seva història vinculada al coronavirus, i de tipus fins i tot més personal per la incertesa i la por que ells estaven patint en aquell moment, no? I fins i tot diríem que pot haver, hi ha de fet una relació directa entre les condicions que ells es van trobar i el contingut de la seva cobertura, perquè de fet el que vaig veure a l'anàlisi és que la manca de transparència del govern xinès era un dels aspectes que ells més destacaven a la seva cobertura. També el fet que es centraren tant en les autoritats, pot explicar-se a partir del fet que tingueren dificultats o que no foren capaços de trobar persones o familiars amb pacients de coronavirus que es poguessin explicar una història més personal. I, finalment, el to crític que adoptaven cap a les autoritats pot entendre's a partir de les tensions que hi ha entre el govern xinès i els periodistes estrangers. Això és tot per la meva part. Moltes gràcies per la vostra atenció i si teniu qualsevol pregunta, la respondré després. Moltes gràcies. Té la paraula ara Cristina Garde, de la Universitat Autònoma de Barcelona. Endavant, sisplau.
Hola, bona tarda. Bé, jo primer de tot volia agrair perquè m'heu acceptat la comunicació i per mi doncs, és una oportunitat per començar a presentar algun dels resultats de la tesi que en breu hauré de dipositar i per tant doncs, agraeixo aquesta oportunitat. La ponència que jo vull presentar du per títol Atrapats dins de la gàbia de miralls, la comunicació de xarxes en temps de Covid-19, una proposta de glossari per revertir les inèrcies del capitalisme de la vigilància. Es diu així aquesta comunicació perquè el que presentaré aquí és una de les parts de la meva tesi en la que jo intento descriure, a partir de les aportacions de la teoria de la cultura i del periodisme, el concepte de comunicació que s'ha vingut a desenvolupar al llarg del segle XX i segle XXI, el que portem de segle XXI. Mentre estava fent aquesta anàlisi, mentre intentava descriure amb conceptes aquesta comunicació, què entenem, què hem entès per comunicació aquest segle i mig, va arribar una pandèmia. I aleshores me n'adono que el que jo estava sistematitzant, com el que jo estava desenvolupant a partir de glossari, queda en evidència, queda ben evident, ben patent amb aquesta pandèmia, no? El que jo reflexiono en aquest apartat de la tesi és que, si bé fins a segona meitat del segle XX, fins pràcticament acabar, es desenvolupa el que coneixem com a comunicació de masses, a partir dels anys 80 del segle passat, comença a aparèixer el que Castells va anomenar comunicació de xarxes, no? I jo me n'adono que, precisament amb la pandèmia, aquesta comunicació de xarxes, que en un principi, en la dècada dels 90, s'havia considerat una oportunitat, s'havia considerat que era la manera de trencar amb unes dinàmiques jeràrquiques que s'havien desenvolupat durant la comunicació de masses, en realitat s'han convertit en una comunicació en forma de gàbia. És a dir, aquesta comunicació de xarxes, com que una xarxa pot prendre la forma que es vulgui, s'ha acabat desenvolupant en una comunicació de gàbia. I això què significa? Significa que aquesta comunicació, i la pandèmia així ho evidencia, ens condemna més que mai com a espectadors i com a productors de continguts a un temps sense temporalitat, a un món sense fonaments, on hi ha un poder que cada cop està més en dubte i a conviure en un espai que ja no és només una hiperrealitat, com deia Baudrillard, sinó que estem en un context d'hipersimulació. I aquí es donen un seguit situacions, no?, que la pandèmia encara fa més evidents, com són l'aïllament dins de les cases, el teletreball, els cossos digitals, aquest poder anònim que ja no és només jeràrquic com era en la comunicació de masses, sinó que és horitzontal, que s'expandeix en nodes. I la pregunta que jo em feia és com podíem revertir aquesta comunicació i si després de la pandèmia, com a punt d'inflexió, ens havíem de reflexionar si el concepte de comunicació de xarxes que ha acabat esdevenint una comunicació de gàbia el podíem transformar. I aquesta és una pregunta que em faig i que considero pertinent perquè estem en un context, a més, de capitalisme de vigilància i de plataformes, on el periodisme com a disciplina i com a ofici cada cop té menys pes. I entenen més doncs, les disciplines de les ciències dures, com per exemple la informàtica, amb tota aquesta màgia algorítmica, no? Trobo més que és pertinent perquè tot això s'ajunta amb una crisi sistèmica dels mitjans, com dic, però també amb una crisi de la paraula, com que ha explicat molt bé el doctor David Vidal, que parla després de mi, que forma part del meu grup d'investigació.
i que jo considero que ha desembocat en una crisi de relat. És a dir, ara mateix no tenim les eines per explicar-nos. Estem atrapats en una gàbia i no tenim les eines per explicar-nos. I considero que el periodisme, si ha de complir la seva funció de transformació social, hauria de plantejar-se si la comunicació que està desenvolupant-se actualment és la que hauria de desenvolupar-se o no. I aleshores, bueno, jo, si voleu, us ensenyo la taula que estic desenvolupant de glossari conceptes perquè entengueu una mica el que vull explicar, sí, perquè és un estudi. Cristina, molt ràpidament, perquè has passat amb escreix els minuts que sí? T'havíem assignat. Ostres, se m'ha fet curtíssim, això. Em porta set i eren quatre. I si perpetuem això, el debat que tu havies demanat em sembla que l'haurem de fer l'any que ve. Doncs, vinga, us ensenyo molt ràpidament la taula. Ensenya'ns això per fer-nos una idea i en un minut tanca perquè no podem seguir. Gràcies. Doncs comparteixo pantalla un moment. Vindria a ser això, que és una taula de conceptes, de glossari. Cadascun d'aquests conceptes els intento explicar al llarg de la tesi, no? Però perquè entengueu una mica com funciona. Si la comunicació de masses es basava en la concentració d'informació i empresarial, la comunicació de xarxes sabem que s'ha desenvolupat en la dispersió i nosaltres considerem que hauríem d'anar cap a la diversitat. Si la comunicació de masses s'havia entès com una comunicació lineal i la comunicació de xarxes, els teòrics l'han entès com a reticular, nosaltres considerem que una comunicació desitjable hauria de ser circular. I així amb cadascun dels conceptes, no? Si la comunicació de masses sempre s'ha entès des d'un centre cap enfora i la comunicació de xarxes com a nodes, nosaltres considerem que s'han de fomentar els marges, crear interdependència, fomentar una comunicació participativa, intersubjectiva, empàtica, que fomenta el diàleg, la democràcia social, que és presencial i essencial, que crea resiliències i narracions, que és horitzontal, etcètera, etcètera. I si voleu, després podem comentar aquests conceptes. Continuem amb la següent comunicació. En aquest cas, correspon a la mateixa universitat. Hi ha una persona que s'ha al·ludit en el teu discurs, el professor David Vidal. Endavant, doctor Vidal. Bé, bona tarda. Moltes gràcies per, com ha dit abans la Cristina, per acceptar les nostres comunicacions i per plantejar aquest àmbit d'intercanvi. Anirem ràpid. Com heu vist, la pregunta de la meva comunicació, que forma part d'un projecte de més llarg abast que publicaré pròximament, no conclòs encara, es preguntava si el discurs de la premsa convencional sobre les fake news en temps de Covid no estava sent usada per aquests mitjans que estaven patint una crisi llarga des de començaments dels anys 2000, no estava sent usada com una estratègia de legitimació del seu discurs enfront de xarxes socials i nous mitjans digitals. No? Segurament tots recordem aquell dia d'abril en què al senyor Trump se li va ocórrer la idea de proposar que la gent s'injectés lleixiu per curar-se el coronavirus. No? L'endemà van sortir, era el 23 d'abril, dijous, i l'endemà va sortir tot de productors i científics dient que ningú se li acudís de fer-ho. Això va generar un debat interessant que havíem de saltar a l'espurna sobre fins a quin punt les anomenades fake news o les falòrnies, no, que són tan antigues com Edgar Allan Poe, que en 1850 ja va colar una falòrnia a un diari de Nova York, el New York World, per què en aquest moment resultaven tan perilloses o per què la premsa les presentava com a tan perilloses, la premsa i el govern, és a dir, els amos del discurs institucionalitzador i els que atenten el poder discursiu a les nostres societats, no? Aquesta pregunta em va generar la possibilitat de plantejar un mètode que fos un mètode basat en l'anàlisi crítica del discurs i que analitzés el discurs de diversos mitjans de comunicació convencionals per tal de veure si analitzant les notícies sobre comunicació i coronavirus, sobre fake news i coronavirus, podíem detectar algunes d'aquestes proposicions, macroproposicions, suposicions o implícits dins d'aquestes notícies. No? Jo parteixo d'una premissa epistemològica, que és que la veritat, sobre, a partir de Michel Foucault, la veritat sobretot una relació intrínseca amb el poder, és a dir, existeix veritat en tant que existeix poder, només el poder és capaç d'instituir
una veritat i només aquell que té poder per instituir veritats és capaç de conservar el poder. No? Els mitjans de comunicació convencionals, en els seus discursos sobre coronavirus, com a hipòtesi inicial, em vaig preguntar si no podríem trobar aquests discursos. No? Llavors, vam fer aquest treball qualitatiu per identificar el posicionament dels diaris en el tema i extreure macroproposicions explícites i implícites i respondre la pregunta, que funciona com a hipòtesi, de si el recurrent discurs sobre el fenomen de fake news generat des dels mitjans i que, preocupantment, tot sovint l'acadèmia ha replicat, desenvolupa, de fet, una estratègia per legitimar i per restablir la credibilitat de la indústria del periodisme davant del que jo crec que és una amenaça de pèrdua del monopoli discursiu de la veritat. Que jo crec que ens trobem davant d'aquesta situació, que és una amenaça d'aquesta pèrdua del monopoli discursiu i industrial de la veritat, entenent el periodisme com, sobretot, com una indústria capitalista de la veritat. No? Crec que per anar ràpid, el que faré ara és us compartiré els resultats. Vam estudiar, en un principi el que faré serà analitzar, per facilitat, analitzar els quatre principals diaris de les dues capitals, de Barcelona i de Madrid, de més vendes, és a dir, Mundo, País a Madrid i La Vanguardia, el periòdico a Barcelona. De moment, la meva anàlisi s'ha basat en el periòdico i La Vanguardia, amb més de 36 peces, són 37, 38 peces, de les quals n'he seleccionat 18 perquè tenen més contingut, més llarg, etc., per fer l'anàlisi crítica del discurs. D'aquesta anàlisi he extret aquestes macroproposicions que ara us intentaré compartir per anar rapidet. Per exemple, en diverses categories, que no he tingut temps d'explicar perquè tenim poc temps, no? Però he intentat agrupar totes les proposicions que extrec dels textos dins de línies repetides, temàtiques, no? En primer cas, aquella línia temàtica en què la premsa vincula fake news amb xarxes socials o entorn digitals, no? Macroproposicions de la mena: les xarxes socials són l'origen i les responsables de les fake news, estan relacionades amb la incorporació de noves tecnologies, les xarxes socials comprometen la credibilitat del periodisme convencional, empitjoren l'opinió pública, la polaritzen, la tornen més emocional. No entro a debatre si això és cert o no, només estic fent, diguéssim, el resum de quines macroproposicions hi ha. Implícits, per tant, la mentida i la manipulació no havia estat un problema a les societats democràtiques liberals fins ara, cosa bastant curiosa. El periodisme és, diguéssim, el recer de la credibilitat, no? I que les fake news ja han tingut conseqüències en l'empitjorament de les democràcies occidentals liberals, no? Pressuposicions, l'única forma de salvar la democràcia i l'opinió pública és tornar el periodisme a la centralitat anterior, evidentment, la resposta sempre som nosaltres, no? I l'única forma de salvar la democràcia és tornar a la premsa convencional. Bé, periodisme i mitjans convencional amb fake news i postveritat. El periodisme ha estat fonamental en el correcte funcionament de la democràcia. Els mitjans convencionals són imprescindibles i són la solució d'aquest problema. Implícits, repetit, només el periodisme professional està capacitat i dotat per construir la veritat. Fake news amb deteriorament de la democràcia, això és molt interessant. La postveritat condueix al final de la democràcia. La crisi del periodisme comporta la crisi de la democràcia. Això és molt repetit. Sense periodisme no hi ha democràcia. Clar, quan tu em veus, bueno, és igual, no vull explicar-vos coses en profunditat, però em sembla que és com bastant singular aquesta suposició, no? Les fake news suposen una amenaça pel sistema polític i per les democràcies. Molt bé. Les fake news no les produeixen els poders legítims ni la premsa industrial, com a implícit. Per tant, es deuen a instàncies marginals dels sistemes polítics. Això és molt interessant perquè, per exemple, quan el ministre de l'Interior, Marlaska, va presentar aquella mena de monitorització de xarxes socials durant la pandèmia, va haver de retirar després aquest projecte perquè el primer que va fer va ser seguir a Bildu. No? Molt interessant, no? com una cosa portava l'altra. Bé, i relació entre fake news i crisi econòmica del sector, molt, molt. Al·lusió al context de postveritat, sacralització del concepte de veritat, això és molt interessant, és a dir, el periodisme és realment el sacerdoci de la veritat, el periodisme té l'obligació de distingir fets i opinions, com encara diu el nostre codi deontològic, existeix l'objectivitat, vull dir, hi ha una concepció infantil del que és el treball periodístic, no entès des d'unes premisses epistemològiques complexes que precisament ens permeten fer un treball crític
i adult i alliberador del que és el periodisme dins d'una societat complexa com la nostra. Bé, no us vull cansar més i deixo de compartir. Només per dir com a conclusió final, efectivament, que ens trobem davant d'una batalla discursiva amb el trencament d'un monopoli discursiu molt potent que ha tingut la premsa des de finals del segle XIX. Això vol dir que, juntament amb el poder, des que Pulitzer i Hearst van descobrir que podien fer bon maquillatge amb el govern dels Estats Units, no? A través de l'enfonsament del Maine, generar una guerra, des d'aleshores, com a mínim, i potser més enrere i tot, fins avui en dia, els mitjans de comunicació convencionals han estat sempre vinculats de forma umbilical amb el poder. I una altra conclusió del meu treball, que no tinc temps de presentar, és que durant aquests mesos els mitjans de comunicació convencionals han publicat nombroses mentides, que com que les han publicat mitjans de comunicació convencionals no són fake news, no? Per exemple, Grifols fabricarà no sé quants milions de vacunes, mentida, no? Això només és un exemple, moltes altres. La qüestió és que les fake news només estan a les xarxes socials, només estan en poders discursius emergents que no tenen centralitat discursiva hegemònica. I ja està. Moltes gràcies. Moltes gràcies, David, per la teva exposició. Té la paraula ara de la Universitat de Girona, Francesc Montero. Endavant, sisplau. Hola, bona tarda. Moltes gràcies a tots. Anirem ràpid. Jo agafo una perspectiva més diferent. Jo vinc de la filologia i he fet una aproximació més o menys històrica / literària. No ho presentaré perquè crec que serà més fàcil comentar-ho així breument. Jo em vaig, arran de començar la pandèmia, mirant les notícies, els diaris, em vaig començar a plantejar fins a quin punt, esclar, el periodisme buscava uns referents per poder intentar explicar la realitat. O sigui, mentre el món assistencial, els serveis essencials estaven volcats en donar resposta a la pandèmia, el periodisme, dintre de l'explicació de la realitat, buscava referents anteriors. La pesta medieval, les epidèmies de l'antiguitat, i a partir d'aquí anava emergint la grip del 18. Jo em vaig començar a preguntar fins a quin punt la grip del 18 era el referent principal, i per això el que vaig fer va ser començar a plantejar-me quin retrat s'havia forjat d'aquella pandèmia. És a dir, el periodisme, quin retrat projectava de la grip del 18, especialment en relació a les similituds que tenien, en forma d'onades, o fins i tot el tema de la grip del 18 com a grip espanyola, tenia moltes ressonàncies amb el virus xinès i tota la polèmica que hi ha hagut en relació amb els noms, o fins i tot aquestes, el grau de mortalitat, de letalitat, i especialment el trauma, la construcció del record col·lectiu construït a partir de la pandèmia del 18. Jo em plantejo, o sigui, la meva hipòtesi és que conèixer el retrat, conèixer aquella pandèmia, conèixer la grip i especialment conèixer els testimonis des de la meva disciplina literaris, ens han d'ajudar a abordar l'escenari de postpandèmia actual. No m'he fixat en els diaris de l'època, sinó que m'he centrat precisament en els testimonis de dietaris i de correspondència i de memòries. Per la distància, l'exercici de l'escriptura requereix una distància respecte als fets, una reflexió, i a més molts d'ells estan escrits des de la superació de l'epidèmia i, per tant, el record, quin record s'ha construït. En aquest sentit, veure quin record teníem a disposició i, especialment, quin record ha projectat la premsa, crec que ens pot donar alguna pista sobre com abordar l'escenari de postpandèmia actual. Per fer-ho em vaig fixar en 17 diaris, és a dir, 4 capçaleres d'abast nacional, o d'abast català, Ara, El Punt Avui, El Periòdic o La Vanguardia. Vaig agafar-ne 9 més d'àmbit més local, Diari de Girona, Diari de Sabadell, Diari de Tarragona, etc. I 4 capçaleres d'abast estatal, però que tenien edició catalana. Això és El Mundo, La Razón, El País i ABC. A partir d'una cerca primer quantitativa del període de l'1 de març de 2020, vaig remuntar-me 15 dies abans de l'estat d'alarma per començar a veure com començava a florar, fins al 31 de maig, moment en el qual ja la desescalada estava molt en marxa. El resultat primer quantitatiu, apareixen 263 articles amb referències a la grip del 18, amb la qual cosa ja tenim un volum d'informació, dels quals un 25% són de referències substancials, és a dir, centrats a explicar la pandèmia. Els més importants, els que ja hem dedicat més atenció, El País i La Vanguardia. No faig el detall perquè després el podem repassar si voleu. A partir d'aquí, jo em cenyia d'aquest 25%, o sigui, d'aquests 263 articles, dels quals un 25% tenia una referència, un enfocament força substancial, 15,
tenien testimonis literaris, catalans. M'he trobat amb 25 articles, és a dir, un 10% del total, que se centren en referents literaris catalans. N'hi ha 26 altres pandèmies, però 25 a textos literaris catalans. I es va confirmar una sensació que jo tenia. Una nota de 8 de març de 1918, com que hi ha tanta grip, han hagut de clausurar la universitat, és l'inici del Quadern Gris, de Josep Pla, obra autor capdalt de la nostra literatura, i això provocava que 19 de les 25 referències eren sobre aquest autor. Aquella sensació que jo tenia de, ostres, només hi ha Pla aquí, que també em va portar a fer aquesta recerca, es va acabar confirmant. Dels 25 articles amb referències a testimonis literaris catalans, La Vanguardia era el que tenia més en 12. La Vanguardia és el que ha fet un enfocament més cultural i literari de la pandèmia. El cas és que 19 dels 25 fan referència a un testimoni, literari. Llavors la pregunta era, només hi ha aquest? O és que, i què ha portat a tots els periodistes a fixar-se en aquest? Els motius són quatre. El primer és que Josep Pla no és un autor menor, és un autor llegidíssim. El Quadern Gris no és una obra menor de Pla, és el primer volum de la seva obra completa definitiva. I, a més, Pla és periodista. Per tant, hi ha una qüestió gremial, una qüestió del món del periodisme que sent una proximitat cap a aquest referent. I hi ha un quart que és textual, està a l'inici del volum. Per tant, és un moment en el qual Pla el que fa és unir la seva experiència personal, que és l'inici de l'escriptura i el dia del seu aniversari, amb una experiència col·lectiva que fa que això es fixi en el record. D'aquesta manera, acabàvem aquí a una primera part de la hipòtesi. S'anaven confirmant les hipòtesis. La grip del 18 és el referent principal. Pla és l'autor principal que ha quedat de referència. Però realment ha estat l'únic? Aquesta era la gran pregunta. Com és que el periodisme només es refereix a aquest? En realitat, hi ha una manca de record. La pandèmia del 18 és la pandèmia oblidada. És una pandèmia oblidada, això està reconegut. No hi ha ficció sobre l'epidèmia del 18, a diferència de la tuberculosi, epidèmia del 19, que genera més rendibilitat literària. La grip del 18 no genera ficcions, però en canvi sí que trobem testimonis en dietaris, correspondència i memòries. Hi ha una absència substancial de referències a la grip en memòries que ho haurien d'incloure. Memòries de Francesc Cambó, de gent amb responsabilitat política en aquell moment. Francesc Cambó, Pere Coromines, Clàudia Ametlla, etc. Però han emergit i aconseguit, a partir d'un rastreig de diversos llibres de memòries, al voltant de 15, trobar 6-7 referents que ens posen, com a conclusió, una qüestió rellevant. Diferents enfocaments. Per exemple, les memòries de Josep Trueta, el metge. Aquí hi ha un testimoni literari, però amb una visió mèdica que ens explica el testimoni, o sigui, l'epidèmia. Ironia, record sentit, homenatge. Són estratègies, són textos escrits des del record, que són al capdavall estratègies de superació d'aquest trauma. Posar per escrit des de la superació, ho hem aconseguit, i són capaços fins i tot d'enfrontar-se de forma diferent a la pandèmia. Tenir aquests resultats, jo els que intento és posar-los a l'abast d'aquest món del periodisme per quan hagi de recordar l'àmbit del 18 que no hi hagi només un únic referent, exhumar textos literaris de valor necessaris i que està bé recordar i tenir en compte i especialment demostrar aquesta absència del record per corregir l'error, per no oblidar la pandèmia de la Covid-19. Hi haurà el risc de tornar a la normalitat de seguida. Acabo amb això, precisament. Crec que el periodisme ha de tenir a l'abast aquests referents per poder-lo divulgar en cas de necessitat, per poder explicar la pandèmia del Covid-19 quan arribi el moment. Hem de construir un record col·lectiu que ens ajudi a superar aquesta pandèmia. La literatura i l'art en general ens han d'ajudar a recordar i a llegar aquest testimoni a les noves generacions per no quedar-nos orfes com ens hem trobat nosaltres. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Bé, el meu fracàs com a moderador en aquest moment està ja al 50% de fracàs, perquè crec que aconseguiré, com a mínim, que tots entrem dintre de l'hora prevista, però haurà fracassat perquè no haurem estat capaços entre tots de generar espai de debat. I ara també us convido a una reflexió. Quan ho vau llegir, que serien 4 minuts, suposo que us vau posar les mans al cap i vau dir que estem tornats bojos. Però ja heu vist
que fins i tot donant 4 minuts és impossible arribar a uns temps. Imagineu-vos si us haguéssim dit 10 minuts. Estaríem ja menjant-nos la taula següent. Bé, vaig a la meva... Jo sí que faré els 4 minuts, intentaré, per donar una mica d'exemple, i us explico, aquest és el moment una mica incòmode de donar-te pas a tu mateix, però bé, us explicaré breument en què consisteix la recerca que presento. Es titula Covid-19 i periodisme científic, una anàlisi del discurs de la por, la militarització i la falsa ciència en la cobertura dels professionals de la informació. D'alguna manera és mirar com els periodistes han treballat aquesta crisi i en aquesta línia tinc la sort que moltes de les coses ja no les hauré de dir perquè ja les han dit, perquè realment és molt sorprenent que treballant cadascú des de la seva universitat i des del seu entorn i amb les seves tècniques i amb el seu marc teòric propi i les seves influències, tots convergim aquí avui amb unes conclusions tan semblants i amb unes línies discursives tan anàlogues. Per tant, bé, això d'una banda és una satisfacció, de l'altra també és una... ens porta una altra reflexió, potser de més abast, és a dir, fins a quin punt té sentit que estem fent tanta gent la mateixa cosa de forma dispersa i per què no unir esforços i treballar de manera més agrupada i que tindria més, molt més sentit. Però clar, tot això no ho podem saber si ens anem a congressos i veiem coses com el que ha passat avui, que tenim una sorprenent coincidència de temàtiques i també de resultats, sobretot de resultats. Val. Llavors, jo per no repetir, vaig a les coses que considero que no s'han dit i que crec que poden ser interessants. Llavors compartiré pantalla, si me'n surto. Vull fer algunes reflexions sobre terminologia, perquè recentment la Societat Catalana de Terminologia ha fet una jornada sobre Covid-19. Vaig tenir la sort de participar-hi. I hi ha algunes reflexions que no són exactament del que anava a dir, però que crec que són interessants perquè ajuden a tenir una mica de context. Crec que amb el tema de la terminologia hi ha hagut un aprenentatge continuat, és a dir, el Covid-19, com s'escriu, masculí, femení, coronavirus sí, coronavirus no, com a terme més genèric, pandèmia versus epidèmia, PCR, reacció en cadena de la polimerasa. M'agradaria saber quanta gent ha llegit la descripció del terme. És a dir, a part de la nula, escassa o nula divulgació que hi ha hagut del terme PCR, que a mi m'ha semblat, jo vinc del camp de la divulgació científica, m'ha semblat extraordinari, la manca de divulgació, jo no dic que la gent ho entengui, però almenys quan a mi m'explicava les lletres, no? Això vol dir reacció en cadena de la polimerasa, és una tècnica d'anàlisi com qualsevol altra. Bueno, i això és com màgia, no? Van allà, posen no sé què al nas, et treuen sang, et punxen, no sé què, va una màquina i surt un sí o un no, positiu o negatiu. Bueno, dic jo que ja que hem parlat dies i dies, anys i anys, anys quasi ja, sí, perquè ja portem un any i mig amb això, i que no haguem sigut capaços de descriure això. Bé, jo faig una comparativa amb un terme terrible com és ADN, no? L'ADN és un terme supersofisticat, però amb el temps s'ha fet una bona divulgació, des de que l'any 1953 entra en escena i realment ara hasta Telecinco et surt, ja han fet l'anàlisi d'ADN i serà el padre, no serà el padre, és a dir, ADN ha estat un èxit. Vull veure què passarà amb PCR perquè és un fenomen de terminològic molt curiós. Sobre els noms, clar, ha estat molt lamentable tot el tema dels països, dels llocs, animals. La grip A va ser abans grip mexicana, us en recordareu. Però al mateix temps va ser durant un temps la grip porcina. Llavors va arribar un punt que algú va dir, home, és que els mexicans es queixaran, és que estem marginant el sector porcí, econòmic.
Llavors algú va dir, vine, per què no li posem grip nova? Clar, la idea era bona, però un cert punt, perquè a la que n'arribés una després, la nova ja no quedava clar. Finalment es va estabilitzar com grip A o grip nova i així es va quedar el tema. Després també hi ha hagut el cas de la grip aviària, que també se la va anomenar grip dels pollastres, grip asiàtica, tot en termes molt discutibles. Ara estem amb les variants, la variant índia, la variant sud-africana, ja han dit que no pot ser, que hem de posar-li lletres, delta, alfa, no sé què, molt bé. Està clar que no funcionen els noms de països perquè és una manera de, d'alguna manera, estigmatitzar tot un col·lectiu o tota una nacionalitat, si voleu dir així. Això va passar molt clar amb la grip espanyola, a la que abans us heu referit alguns de vosaltres. La grip espanyola va agafar aquest nom perquè Espanya va ser un país molt afectat, però realment es va demostrar que la grip venia d'altres llocs. I va ser una grip d'un abast bastant important, ja que, per exemple, la Primera Guerra Mundial va acabar amb 9 milions de morts, mentre que la grip espanyola es calcula que va matar 40 milions de persones, no? I això lliga amb l'inici del quadern gris, que és clar, que molt bé el company que m'ha precedit. La intencionalitat, que també ha quedat molt clara, no? Pues he posat exemples. Com s'encarregaven tots els discursos Donald Trump de parlar del virus de la Xina. The Chinese virus, the Chinese, Chinese, Chinese. I sempre era Xina, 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 Xina. Un altre exemple en aquest sentit. Bé, jo per anar endavant i complir amb el... Seguint amb les portades, que també el Pere han ensenyat algunes, fixeu-vos aquesta, no? L'escola del virus, clar, és un... Al meu entendre, és un titular molt desafortunat. Si tu mires segons com, sembla que sigui aquesta escola l'única en la que hi ha el virus, sembla que aquests pobres nens aquí... No sé, jo crec que està molt clar en els codis deontològics que no hem de fer servir fotos de nens a les portades ni a les fotos dels diaris. Llavors, jo no sé quin interès té a les fotos d'aquests nens, qui li ha demanat permís, quines conseqüències té això, per què aquests nens, sense que ningú hi hagi demanat autorització, tenen que tenir tota la vida en els arxius del periòdic aquesta foto aquí, de l'any que hi va haver aquest virus. Em sembla un sense sentit. Aquí tenim un altre espectacle, no? L'apropiació política del dolor general. La presidenta Ayuso, vestida d'aquesta forma amb aquest gerbe, va ser molt comentat. I també, Pere, si la vols afegir, no sé si entra la teva mostra, però si la vols afegir, aquesta foto dona per molt. I fixeu-vos, m'he dedicat a buscar alguna... Aquesta és la imatge de la Verge dels Dolors. Fixeu-vos, eh? Que realment és una imatge pràcticament idèntica. Bé. Després, i d'això n'ha parlat el Pere bastant, aquest discurs de la por, aquest discurs esperança i miedo a l'última, aquesta foto d'una persona que sembla com que està agonitzant a l'interior de la UCI sense respectar la privacitat, tot i que afortunadament no se li tingués la cara, clar, només faltaria, però jo sí que calia que tampoc. Ja, per exemple, ara parlo de la gripa de l'any 9 perquè tinguem context, que la gripa del 9, del 2009, i segons aquest titular del Mundo, en el discurs de la por, l'OMS assusta a evocar la mortífera grip espanyola del 18, que se n'ha parlat molt avui. I després també parlant de fotografies, no? les rodes de premsa, com Moncloa. Aquesta és una foto enviada per Moncloa, publicada al País, ho he explicat molt bé a diversos de vosaltres, ho he explicat perfectament, no? com els gabinets de premsa de les institucions s'han apoderat amb l'excusa que no hi havia periodistes perquè hi havia Covid, i distribuïen les fotos que volien. Fixeu-vos aquesta foto és antològica. És a dir, un, dos, tres militars, fixeu-vos com mira el militar del fons, com vigilant, volent dir què diràs, i els dos que parlen,
el pobre Fernando Simón ja amb la veu acabada i amb les forces justes de tantes rodes de premsa, aquí vigilat per tres policies i militars, que l'única informació que donaven era que si hi havia hagut una vegada una portaveu va dir que hi havia hagut el robatori d'una gallina no sé on. Sí. S'havia saltat el confinament per robar una gallina no sé quin lloc. I després, la imatge icònica, per mi, mundial, que va ser l'afectació de la ciutat italiana de Bergamo. I jo crec que va ser un dels punts que va fer veure la dimensió del que estava. És a dir, ho he explicat també molt bé. Una cosa era la Xina, però quan ja arriba a Itàlia i van començar a arribar aquestes imatges, aquesta era una foto que es va distribuir, per exemple, per BBC News, cerca de una decena de vehículos militares cruzaron la ciudad de Bergamo para trasladar 65 ataúdes a hornos crematorios, amb dades concretes, i no és que estiguin fent maniobres militars, sinó que estan fent el que està. També de la gripa, miedo en toda Europa ante la gripe porcina. Bé, la veritat és que hi ha hagut aquests dos vectors, al meu entendre molt important, el vector discurs de la por, un segon vector que ha estat aquesta militarització, politització, militarització, podríem enfocar-ho en un mateix marc. I per últim, unes paraules, perquè si dic que estic ja fora de temps, no ha passat com vosaltres, que m'he passat una miqueta, sobre el tema de la desinformació i la pseudociència. Bé, aquí tinc una petita discrepància amb el que ha dit el doctor Vidal, perquè, bé, clar, nosaltres des de l'Observatori de la Comunicació Científica i des del GREC portem molts anys monitoritzant el que s'està fent en temes de pseudociència, que a mi m'agrada, si us fixeu en el títol, anomenar-la falsa ciència, val? Perquè pseudociència dona a entendre com que quasi és ciència. I, en canvi, és tot el contrari. Pseudociència vol dir que pseudo és fals. És un convés de un profit del grec que vol dir fals. Per tant, no és quasi ciència, és falsa ciència. Llavors, clar, en el nostre estudi, les dades que han sortit és que on menys fake news hi ha hagut és en els mitjans més clàssics i més convencionals. I per això dic que hi ha una petita discrepància. Jo ja sé que això no vol dir que n'hi hagi hagut més, no vol dir que... Però entenguem-nos, també s'ha fet una valoració a l'engròs, de dir, bueno, i per on s'han mogut les fake news? Doncs les fake news, en els nostres estudis, hi ha hagut també altres estudis que es calcula que si féssim una llista de totes les fake news, gules, etcètera, només un 4% han arribat a circular en els mitjans més convencionals, el que anomenaríem històricament la premsa de qualitat. Mentre que tota la resta, el que s'emporta la part més important, doncs, són el Twitter, per exemple, i tot això. El mateix WhatsApp, on han circulat històries col·lectives que anaven de conspiracions. Clar, llavors vull dir, això seria un tema pel debat, si tinguéssim temps, molt interessant, però realment els mitjans de qualitat, és a dir, si tu vens de la Lluna i no saps res del planeta Terra, ni saps res d'aquesta crisi, si has agafat cadenes de WhatsApps a l'atzar, doncs no entens res o rebs molt mala informació. En canvi, si t'has mogut amb mitjans de qualitat convencionals, com a mínim, aquest percentatge alt de fake news els has bandejat. Per tant, sé que hi ha molts defectes, i sóc el primer que n'he explicat una pila de defectes dels mitjans convencionals, però en el cas aquest específic de la desinformació i pseudociència, relativament surten millor en la foto de ser més correcte. I aquesta era una de les idees també que volia dir avui. Perdoneu perquè m'he passat, deixo de compartir, aquí hi ha algunes referències del grup que volia explicar de revistes internacionals que hem publicat, com el primer partit, com comunicar, com el de professional de la informació, com sabeu que és tan difícil de publicar.
per part meva he acabat i realment hem menjat el temps, disculpeu-me. Si algú vol afegir alguna cosa, la següent taula comença ara a 2:15 i realment només queden 4 minuts i no voldria menjar-me el seu temps perquè ens hem passat, però ben passat. Llavors, vull deixar si algú en el xat o vol dir alguna cosa o emplaçar-nos a una trobada un altre dia o a seguir per un altre camí. No sé si algú vol afegir alguna cosa telegràfica. Cristina, perdona, perquè al final tindria raó, però la culpa ha estat de tots. Jo simplement agrair que hem pogut fer el panel. Crec que toca deixar-ho aquí perquè els que venen ara porten tot el dia i tampoc és just que se'n vagin més lluny. Donar-te les gràcies, Sergi, per haver-ho coordinat. Em sap greu haver passat el temps. Costa realment passar a quedar-te en 4 minuts i, a més, alguns són professors i, per tant, tenim una espècie de virus que quan es fica en marxa el seu mòdul és 1 hora, 2 hores, no? I llavors, en fi, tenim una certa facilitat de paraula. Gràcies, agrair simplement i veure'ns aviat. Gràcies, Pere. Per mi també ha estat un gran plaer i sobretot veure que hi hagués una coincidència tan gran en els temes, en els enfocs, de la qual cosa vull dir que estem fent bona recerca perquè si arribem a les mateixes conclusions partint dels mateixos mètodes és el que ha de ser. Val, doncs, lamento moltíssim no poder destinar més temps perquè estem a 3 minuts que comenci l'altra taula i no podem seguir. Gracias de nuevo, gracias a todos, enhorabuena por vuestros trabajos. A los que opten a publicar en la revista Comunicación, esperamos poder dar buenas noticias pronto. Esto ahora pasa por un comité de evaluación, como es lógico, por pares, y en cuanto tengamos noticias, pues las comunicaremos. Muchas gracias a todos y dejen paso a la siguiente taula, que tiene 2 minutos para prepararse. Moltes gràcies a tots i gràcies. Moltes gràcies, Sergi. Gràcies a tothom.